Messi que ha plantat la pilota al punt de penal, 38 i mig a la primera part, el Barça perd 0-2, Messi agafa poca embranzida, mans a la cintura del millor del món, Neto sobre la línia de gol, Messi que va cap a la pilota, gol! Gol! Del Barça, gol del Petitó, gol de Messi amb paradinha inclosa. El partit que encara no s'ha acabat ni de bon tros. Barça 1, València 2, gol del Petitó de penal. La rematada de Messi al Camp Nou, gol, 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 gol! Del Petitó atòmic al Camp Nou! Una vegada més, Messi al rescat! Jugada individual de Luisito Suárez, la defensa del València que no allunya la pilota, la caça Arturo Vidal que la deixa Tubeta enrere per Messi, Messi que troba una micona, només una micona d'espai per armar la cama esquerra, la rematada i gol! Gol del Barça! Messi al rescat, Barça 2, València 2.